Valencià, que si se'n van els músics, qui toca els instruments? Jo suggereixo que se'n vagi el camión i que es quedin els instruments i els músics. Això és, això és! Clar, que es quedi el camión i que se'n vagin els músics i els instruments, això és. Però vols dir-me, home de Déu, on has vist un torero amb barba? No, no n'he vist mai cap. Esclar que no. Però tampoc veig per quina necessitat haig de disfressar-me de torero sacrificant la barba quan hi ha tantes disfresses que em permetrien de conservar-la. Ni una paraula més perquè avui no estic disposada que em toregis. La veritat, Letícia, és que està fantàstica. Estupenda, estic estupenda. Farà una Cleopatra fascinant. Imponent, realment imponent. Ai, gràcies, dies. Com han d'estar plens si estan buits? Mira, Aurora, preguntes masses coses, xata, ja sembles l'Agustí. Si és que està vist, hi ha homes que han d'anar al cel. I l'Agustí és un d'ells. No em diguis que també me l'hauré de trobar allà dalt. No, allà dalt no te'l trobaràs, no? Estic fantàstic, formidable. I tu també, tieta, estàs fantàstica. Senyor Díaz, faci el favor de controlar que l'Agustí s'afaiti la barba ara mateix. Sí, senyora, ho faré. Encara que és una missió força penosa, perquè se li agafa carinyo a les barbes, ja ho sap. Però ho faré, no s'amoïni. Ara mateix l'afeito. Gràcies. És veritat. Escolta, ja en Pere. El senyor Pere Fonoll. Als seus peus, senyora. Agustí, surt a la finestra. Agustí, que ja no fa fresca. Senyor Fonoll, que elegant. Tot el res. Tipus, línia, perxa. Passa, Nerón. Quemao, que vas quemao. Diari de Letícia Milà. L'altre dia em va venir a veure en Pere Fonoll i quan el vaig veure de seguida, com sempre... Coi! Què diu aquesta dona? Què tal, mestre de cerimònies? Com ho he fet? Letícia! Què passa, Pere? Fins ara no et coneixia per dins, però ara he descobert aquest llibre! Ah! Per què no m'has dit de paraula el que ja m'has dit per escrit? Eh? Ah! Sóc un idiota, sí, reconec que sóc un idiota. No cal que em contradiguis. No anava a contradir-te. Déu-n'hi-do d'un paio que s'ha inventat l'assegurança familiar vitalícia retroactiva indirecta. Que tothom se la fa i n'hi ha qui la cobri. Per una dona somiadora com la Letícia, però esclar, un home com tu, que es dedica a les assegurances... Esclar. Per això ella s'ha fixat en tu. Exacte! Per això ella s'ha fixat en mi. I tu a què et dediques? A les assegurances. Pere, el metge m'ha advertit que no arribaré a l'estiu. Què? Davant d'en Díaz es pot parlar. És un home fidel i de tota confiança. Ai, moltes gràcies, senyor Agustí. Porto 29 anys de mala sort. El mateix em fa no sé què afaitar-lo per si el tallo, saps? Últimament. On poso la mà... Posi-me-la només a la cara i al cuidado. Pere, quan jo em mori, no et casis amb la Letícia. Déu-n'hi-do, quina rapidesa, Díaz. Escolti, acollonit. Tenir una barba així, de cop i volta, flis, flas. Escolta, conti, El rayo soy. Donde me llaman, voy. T'asseguro que seguiré el teu consell si arribés al cas. Home, a veure, és veritat, a veure quin efecte. A veure, tu mira. Espera, Agustí! En Díaz! Què passa? Díaz, ajudi'm! El cuadro! Què? Més mal que tingui aquests ànims. Aguanti la cua. Ai! Oh! A veure, la llengua està bé. I el pols també, res. No té importància. Ara per ara no es quedarà viu de senyora. Això és... Reuma. Reuma! La senyoreta Cristina ha anat al teatre amb els senyors. Esclar. Sí, clar. No és possible. Com que no? Com que no és possible? No. Volen que els encenguis llums o prefereixin que els hi deixin cesos? Què? Com que m'hi diu, ara? Els encendré. Però què diu ara? Ara aviso la minyona perquè vingui a ajudar a despullar amb el senyor. Què diu ara?
I quan la senyora vagi a ficar-se al llit i em necessiti, només ha de cridar-me. Estic parlant amb tu. Ah, perdona, és que estava distret. Sí, ja fa temps que estàs distret a tota hora. Així que fes el favor de contestar-me quan et parlo o acabarem renyint. És que és quan et contesto que acabem renyint. Naturalment, és que és de molt mala educació contestar. Recordo que d'això també se'n queixava el pobre Agustí. Recordo que d'això ell també es queixava. Qui? L'Agustí. Què passa amb els llums? Això mateix, senyor. Què passa amb els llums? Què li sembla, senyor? I allò altre, que encara és més greu. Ui, allò altre! Què és allò? Que fa mesos, que no aconsegueixo fer-li un petó a la senyora. Senyor! Perquè tu no saps el que és estar mesos sense fer-li un petó a la senyora. Sí, senyor, això sí que ho sé. Doncs ara no ha passat res, senyor. Ara no passa. Què? T'agrada aquest desavillé? Letícia, no em toquis, perquè pot caure a la cafetera. Què dius? Ai, Elias, has de fer arreglar aquest timbre, perquè toca sol, eh? Ha! Ho veus? Toca sol! Jo ja sé que porto una mala sort allà on vaig. Perquè si jo no l'arribo a afaitar, no li agafa el síncope i no es mora, pobre meu. Déu vulgui que per haver vingut jo aquesta nit aquí, no els hi passi una desgràcia a les 3. I quina hora és ara? Les 3 menys 5, senyor Fonoll. Què passa? Que es m'ha atacat. M'ha vingut així i em volia mortar. A tu no et semblen una llauna, oi? Ha estat ell. Ha estat ella que t'ha inspirat els versos que m'has deixat escrits damunt de la tauleta de nit quan he tornat del teatre, oi? Uns versos. Ui, quant de temps feia que no passava una nit com la d'avui! Que maca! Si el senyor necessita alguna cosa, sap que només ha de cridar-me. Sí. Pobre sonet. Amb totes aquestes coses ja comença a donar símptomes de decadència. Agustí! Llavors? Ets un espectre. I què vols que sigui, si no? I a què vens? A viure. Aquí. A viure aquí! Lili estat fester esmel far worse than wets. Tu t'asseuràs aquí a peu del sopar i ara m'estiraré. No, aquí no! Aquí és això. Què fas? Una poesia. Que per què no segueixes, aviam, a què ve aquest silenci? Perquè està parlant aquest. Qui? Aquest. Que no ho hem copiat. Vinga, mira cap aquí a la biblioteca. Va, passa. Passa. Aquí diu que passi. Aquí dins està el senyor Fonoll parlant amb algú i completament sol. Aquí en passa d'alguna de grossa. Ui, no. Oi, segur que saber, no vinc. La meva dona. Ell té la culpa, tieta. S'obstina que no el comprenc. I jo t'asseguro que comprenc tot el que cal comprendre. L'única cosa que jo no comprenc és el que ell vol que jo comprengui. Que des de en Pere m'escriu versos i llegeix a Shakespeare. Que maca que està. Aquesta nit estan passant coses molt rares, senyor Díaz. Però sí, a mi vinc jo aquí, ha de sortir una catàstrofe. Guaiti, quines coses més rares que està fent el senyor. Ximpleries que una dona opini que el seu segon marit és millor que el primer. Que per ser un marit millor que l'oncle Agustí, en ser una mica més intel·ligent, ja n'hi ha prou. Però què fas? Una mica més lluny de casa del vestit? Ai, perdona, no sé el que m'ha passat. Ai. Doncs lo mal... Ai. Per què m'has tocat l'esquena? Que l'he tocat jo, senyor Díaz. Mira, tieta, allò de l'assegurança familiar vitalícia retroactiva en directe era una estafa. Ai. I a més, una estupidesa. Prou, basta, balada! Ara sí que m'has tacat!
Quines coses passen avui, Elia? Sí, dona-li aquesta un altre cop. Comprendràs que quan li digui que sóc jo el que llegeix els sonets de Shakespeare. Però és que penses dir-li? Naturalment, per això he vingut. Malparit! L'oncle Agustí, pot ser que fos molt intel·ligent amb enganyar la gent amb les assegurances dels nassos. Però per la resta de la vida, a mi em sembla un completament idiota. Crec que la humanitat no s'ha perdut res. Apa, aquí! Però, home, si fan aquestes coses, al final sospitaran, home! I què? Vaig a firmar visible ara mateix. No us preocupeu, que no ha estat res. He estat jo. Letícia! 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 Hola, Elias. Bona nit. Com? Tu no t'espantes? No. Jo esperava a l'espectre del senyor d'un moment a l'altre. Jo no m'espanto. Mira, jo estic dempeus per un miracle de Déu. Però ja ho veus, els senyors i els senyorets, malalt tots quatre per la impressió. Ja l'hem servit amb el senyor. No cal que et digui com ho hem de fer. Total, sempre ens ha donat molt poca feina i ara ens en donarà menys, com que no menja. L'home se n'anirà. Però si aquí és casa seva, si és l'amo. Ah, ja, però i l'altre senyor? L'altre senyor ara no és ningú, Amèlia. L'Amèlia és l'única que de vegades a la cuina fa coses que no estan bé. Jo l'únic que faig a la cuina és remenar cassoles. I algun traguinyol a l'ampolla, Amèlia. Les males estones que t'he fet passar amb les llums i el piano. Ai, jo sempre vaig sospitar que era l'espectre del senyor. No m'acostumo jo de parlar amb els espectres. Ai. Què, amic Cucurella? Molta feina? Molts malalts? No, molt poc. Estem en plena epidèmia de salut. Tot s'arreglarà, amic Cucurella. Tot s'arreglarà. Agustí. Letícia. No malalta. Veu com no receptant-li res. No corria cap perill. És que he sentit molt tot el que ha passat. El què? Doncs tot el que ha passat, que tu et morissis. Mai ho he dubtat. I a l'haver-me tornat a casar... I el que jo m'hagi aparegut després d'haver-te casat? No, això no ho he sentit. Ah, no? Tenia tantes ganes de veure't. Ah, sí? T'he recordat tantes vegades. Ah, però... La meva mort va ser el millor moment de la meva vida. I has estat feliç en el teu matrimoni? No. Mira, Letícia, no sap l'alegria que em dones, perquè... Fins ahir no. Què? Fins i tot em va deixar uns versos escrits damunt de la tauleta de nit. Ah, uns versos? Sí. I si jo et digués, Letícia, que aquells versos eren meus? Què? Doncs que els versos siguin teus significa que en Pere no és l'home que jo ahir vaig creure que era. I estan a viure sola fins que puguis venir al meu costat. La senyoreta Aurora i la senyora Talvin. Ai, fes-les passar, Elias, arriben a temps. Perquè jo crec que l'Agustí era com tot mono, com així com simpàtic, no? Per tant, l'espectre també haurà de ser de simpàtic. No penses, què et penses, que no puc caminar? No, senyora, no sóc tan pessimista, jo. I l'espectre del senyor, ha sortit o està a casa? És a casa, senyora. Doncs a Talvin, a Letícia, filla. M'ha dit el xofer que aquell s'ha presentat vestit de torero. Quina falta de forma el vas. Necessites ànims? O la cosa t'agafa prou animada? No, no em diguis res. Si m'has fet cridar és perquè necessites ànims. Tu creus que hi ha gaires dones al món que estiguin aguantant a dos marits a la vegada? Encara que un d'ells sigui un espectre, perquè ara l'Agustí és un espectre. Però en Pere està tota la vida un fantasma. Que per casar-se tres vegades ha d'haver nascut algú abans de la guerra del 14. Què dius? Com vostè. Mira aquí, que t'ho donaré un parell de bufetades. Ara el meu consell és que ara et toca venjar-te amb tu de tots dos. I a qui dels dos estimes? Doncs... a l'Agustí. A l'espectre. Sí. Dona, hi ha calgut que es morís per donar-te en compte. Ho sap com s'estima una persona fins que es mor. Ningú sap el valor que té un paraigües. És que ja no el troba més. Mira, si és morir-me. Res, noi. I esclar, aquest fa mandra i aquí no. Vaja, una solució? No, si no és això, ell no em demani que em mori avui mateix. Ah, no? I què és el que fa? Donar-te un termini? Que et fa signar un contracte com els futbolistes perquè te moris a final de temporada? Mira, no. Aurora! Aquesta, digue'm, reina, aquesta dona està ben grillada. I una... I
ara me'n vaig a buscar el criat i li dono un parell més. A veure si així em tranquil·litzo. Hola, Aurora. 2 anys sense veure'ns. Com estàs? Bé. Està, noia, que te l'has guanyat. Gràcies, Agustí. Res, que estàs veritat? Molt bé, vull dir que no sembles allò un... un espectre. Veritat? No? A veure, què li has dit a la meva dona? A la meva dona! Ho sents? La meva dona! Perquè tu ja no existeixes! Jo existeixo més que tu. Que tu existeixes més que jo? Ah! T'atreveixes a dir que tu existeixes més que jo? Per la Letícia, jo existeixo més que tu. Ah, sí? Perquè a mi m'estima i a tu no. I això qui t'ho ha dit a tu? Ella. Va, i ella què sap? Ai! Ai! Espera, per l'amor de Déu! Un col·lapse! Això és un atac de reuma. Però, maco, con ella, és que no n'aprendrem mai, eh? Què surt vostè? Sí. Escolti, faci'm el favor de buscar un taxi. Ara mateix li porto un. Sí, corre, corre! Que les dues bufetades ja no hi ha qui te les tregui! Què, te'n vas? Sí, me'n vaig. I on vas? Et prego que no em pregunti res. Però, Letícia... Deixa-la estar. Què? Que ella ja sap el que es fa. Què? Que si vols una dona que em tinguis a mi, que serem molt feliços! És boja! No. Letícia! Letícia! Agustí? Agustí? Letícia! Culpa ha estat meva! Ha estat culpa de què? Sí, perquè he estat jo qui he parat el taxi que he impedit veure el camió que l'ha atropellat. El camió. Ara no negaràs que m'has fet un petó, oi?